Quan era petita recordo que m'agradava esperar al meu pare quan tornava de la feina. De l'escola recordo que m'agradava molt jugar al futbol amb els meus amics. De l'escola m'agradava molt jugar al pati i fer gimnàsia. De petit anava molt a casa de la meva iaia. Quan era petita els meus pares tenien un bar. Jo coneixia molta gent i jugava en el carrer tota la tarda amb els veïns de prop. Quan era petit tenia una mascota, era el gos. De l'escola recordo que m'agradava molt el fer festes del Nadal. Quan era petit anava molt d'excursió al camp. Quan era petita m'agradava molt menjar als meus avis i jugava amb el gos.